Benvinguts a les notícies. Els professionals de la salut reconeixen que les dades de l'epidèmia són molt preocupants i que si la decisió depengués només de l'àmbit sanitari, apostarien per tornar a confinar tota la població. Ho ha dit el director gerent de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa a Olot Televisió. La solució per frenar això és el confinament? Sí, la solució és posar barrera al contagi. Està responent que sí? Sí, sí, vull dir, evidentment, si tu i jo no estem junts i no d'allò, impossibilitem que el virus es contagiï. Josep Maria Pedrosa considera que la situació només es pot resoldre evitant el contacte entre persones i amb la vacunació. En aquesta línia, el director del centre hospitalari reconeix que li agradaria que el 100% del personal acceptés posar-se la vacuna. I és que de moment ho han acceptat un 80%. Aquesta és la portada del dia, però el dijous té altres temes que val la pena destacar. Són els que avancem al sumari. Sant Feliu de Pallerols i els seus nuclis de població continuen amb problemes de llum un any després del temporal Glòria. Els seus veïns estan indignats per les poques respostes que els dona la companyia elèctrica i l'Ajuntament vol unir esforços amb les Planes d'Hostoles per demanar solucions. Aricó Forest, Wibat i Empordà Solar s'han unit per crear la instal·lació d'emmagatzematge d'energia Sun & Batteries més gran del món a les preses, un pas més cap a l'autoabastiment energètic i la flexibilitat de la demanda en energia solar. El garrotxí Jordi Jou, entrenador del Club Natació Sant Andreu, ja torna a treballar a les piscines amb la mirada posada als Jocs Olímpics d'aquest estiu. El grup d'esportistes que entrena treballa per aconseguir les mínimes pels Jocs Olímpics. La solució és posar barrera al contagi i mentre no tinguis alguna cosa que ho impedeixi o que et faci immune, és la separació, la no relació. Evidentment, si tu i jo no estem junts i no d'allò, impossibilitem que el virus es contagiï. Ja ho han escoltat, el director i gerent de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa creu que amb les dades actuals de contagi i si depengués només d'una decisió sanitària, caldria confinar de nou la població. Josep Maria Pedrosa ho va explicar ahir a la nit al programa Pros i Contres d'aquesta casa. També va parlar de la vacunació i va defensar l'eficàcia de la vacuna. Les xifres epidemiològiques creixen més lentament, però la línia de contagi continua sent ascendent. Davant aquesta situació, els sanitaris demanen continuar extremant les mesures. Recorden que la malaltia es transmet a través del contacte amb les persones i, per tant, qualsevol acció personal que faciliti aquest contacte és susceptible de contagi. A la pregunta de la mesura que s'hauria d'aplicar amb les dades actuals, el director de l'Hospital d'Olot és molt clar. La solució per frenar això és el confinament? Sí, la solució és posar barrera al contagi i mentre no tinguis alguna cosa que ho impedeixi o que et faci immune, és la separació, la no relació. Aquesta és la situació. M'està responent que sí? Sí, sí, vull dir, evidentment, si tu i jo no estem junts i no d'allò, impossibilitem que el virus es contagiï. L'eficàcia de les vacunes que s'estan subministrant podria ser de l'entorn del 95% i els sanitaris reconeixen que aquesta és l'eina. Ara bé, hi ha persones que se la miren amb recel. Al mateix Hospital d'Olot, a l'entorn d'un 20% dels treballadors prefereixen esperar, que no renunciar a la vacuna. Pedrosa ho compara amb la vacuna de la grip, que només accepten subministrar-se un 30% dels treballadors. Percentatge, hi ha gent que té la sensació de que millor allà que ho facin els altres a veure què passa. Evidentment hi pot haver alguna reacció, almenys les quasi 300 i pico col·locades que tenim, les reaccions més típiques són les de, ai, em sembla que em fa una mica de mal, o uit, em costa aixecar el braç. Res més, res més, per tant, això donarà tranquil·litat. Ja hi ha gent ara que va dient, bueno, quan arribi m'apuntaré. Hi ha algunes situacions culturals o religioses que sembla que indueixin a que de moment no se la volen posar, però vaja, jo penso que si arribem a aquests 85-90% que hi acabarem arribant, doncs és una bona dada. L'important seria que fossin tots. Les mesures per combatre el Covid són diverses. En algunes empreses, també a l'Hospital d'Olot, s'ha decidit instal·lar un reforç en els sistemes de ventilació i filtratge. S'ha fet precisament a la unitat 3 del centre, on es tracten els pacients amb la malaltia. És un procediment normal? Bueno, perquè vas veient, o sigui, anem aprenent. Es té clar que inclús la cepa britànica aguanta més i es contamina molt més per via aerosol i per renovació, i que val la pena renovar aires. Doncs vas aplicant mesures a mesura que vas coneixent també el comportament
del bitxo, de l'enfermetat. Teòricament, en un centre hospitalari ja existeixen sí, els però filtres... Sí, i compleixes la normativa, però si pots fer més, no? Amb tot, la direcció de l'hospital es mostra preocupada per la situació d'estrès i cansament del personal sanitari i reclamen que els ciutadans mantinguin les mesures per combatre la pandèmia. Ja arriben 92 al total d'afectats pel brot de coronavirus de la residència Montsacopa d'Olot. El darrer cribatge ha permès detectar 6 positius més, 4 entre els usuaris i 2 a la plantilla del centre. A més, 4 dels residents positius per Covid han hagut de ser traslladats a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. A les últimes hores hi ha hagut una altra defunció i ja són 9 les morts causades pel brot que va detectar-se el 31 de desembre. Pel que fa als professionals de la residència, 41 han donat positiu fins ara, 2 més que l'última actualització i 3 han superat ja la malaltia. Ara anem cap a la comarca veïna i és que ben aviat podria ser obligatori que totes les persones que vulguin visitar els seus familiars que estiguin en una residència hagin de passar un test d'antígens com a mesura de precaució, un protocol que obligaria a fer segurament un gran volum de proves. Des de la residència Bellaterra de Camp de Bànol ens expliquen en què els hi sembla aquesta solució. El Departament de Salut ha presentat una proposta que recull la possibilitat de fer testos ràpids d'antígens a tots els visitants de les residències de gent gran. I si el resultat és positiu, no s'autoritzarà la visita. En primer lloc, hem de veure si és una obligació o és una recomanació. Val? Això és el primer punt, perquè implica moltes coses, això. No es tracta de dir ara es pot anar a la residència fent-te un tar i s'obre les portes a fer test d'antígens a tothom. El projecte ha deixat diverses incògnites a l'aire que els centres residencials volen resoldre abans que es posi en marxa el procés. Qui és el perfil professional que realitzarà aquests testos? Vale? No es tracta que tots els treballadors de la residència estiguin disponibles durant tots els dies a fer test d'antígens als visitants que vinguin. És la nostra tasca aquesta. El protocol marca que, com a mínim, hi ha d'haver una visita setmanal per usuari, amb un màxim de 3 familiars, el que suposaria un gran nombre de testos a realitzar en cada residència. Poden ser més de 150 testos a la setmana. Jo no sé fins a quin punt això serà viable. Si les visites són cada mitja horeta, no podem fer els testos cada mitja hora, baixar, pujar, els familiars que vinguin. I pel que fa a l'espai, el centre haurà de disposar d'una zona habilitada on poder realitzar aquestes proves. Hem de disposar d'un espai físic per poder fer els testos. Ha de ser un lloc que es pugui desinfectar, que estigui ventilat... Hi ha totes aquestes consideracions que s'han de fer abans de portar-ho a terme. La direcció de la Fundació Bellaterra de Camp de Bànol afirma que qualsevol mesura que suposi una millora en la qualitat de vida dels seus usuaris és benvinguda, però la decisió comportaria una càrrega extra de feina per als treballadors. Fins a quin punt ens carreguem de feina nosaltres una altra vegada? Som els responsables, els treballadors de la residència, de fer aquests cribatges a la població general? Ja els ho dèiem al principi de l'informatiu, les dades epidemiològiques no milloren. Sí que és cert que en els últims dies hi ha hagut un lleuger descens en algun dels indicadors, però no suficient. I és que si fem un cop d'ull a les dades, que van de l'11 al 17 de gener, el número de casos registrats és molt superior a les dades de fa tot just 2 dies, amb 200 casos, prop de 20 més. El risc de rebrot ha augmentat en les darreres hores més de 50 punts i el risc de contagi continua estant per sobre d'1. Segons les últimes dades, hi ha 22 pacients ingressats a l'Hospital d'Olot per Covid i s'han registrat 10 defuncions. Pel que fa als centres educatius de la comarca, en aquests moments hi ha 28 grups confinats, el que fan un total de prop de 600 persones seguint el protocol d'aïllament per 48 positius en els últims 10 dies. Recordem que el Procicat va anunciar ahir mateix l'allargament de les mesures restrictives fins al 7 de febrer. I de la preocupació per les dades passem a l'optimisme i l'esperança que ens aporten les vacunes, amb una imatge que veuran tot seguit. És el moment de l'arribada de les segones dosis del vaccí Pfizer a la Garrotxa. La residència blanca d'edat 3, que no ha tingut cap cas durant tota la pandèmia, va ser la primera de rebre-la. Van inocuar-la 28 residents i 22 membres del personal sanitari. 5 d'aquestes 50 vacunes que van arribar ahir a edat 3, això sí, eren primeres dosis pendents. El centre ja té un percentatge de vacunats superior al 75% i destacaven ahir que els residents no han tingut cap símptoma, ni febre ni dolor arran de la primera dosi. Molt i molt bé. El personal, un lleuger dolor al braç, recordatori que ens havien punxat la vacuna,
uns efectes que duren com a molt 24 hores, i la veritat és que els residents cap ha tingut cap dolor, ni febreta, ni malestar, ni mal de cap, res de res. Animem a tothom a que pugui posar-se la vacuna, que ho faci, perquè realment hem de generar una immunitat col·lectiva per aquests, els nostres, que són els més vulnerables, per ells, per nosaltres, professionals socials i sanitaris, i per tots. Continuem parlant del temporal Glòria, que aquests dies fa tot just un any que va afectar la Garrotxa. I és que Sant Feliu de Pallerols i els seus nuclis de població continuen amb els problemes de llum. Un any després del temporal, la situació no només no ha millorat, sinó que en alguns casos ha empitjorat. El nostre company Gerard Puigdemont ha anat a parlar amb dos veïns de la zona per reflexionar com viuen un any després d'aquell episodi de pluges. Aquestes són imatges de fa un any. Són l'Oriol i la Goretti, veïns de Sant Iscle de Colltort i Sant Miquel de Pineda, respectivament. El temporal Glòria els va agreujar els problemes habituals de llum que des de fa temps pateixen i que repercuteix també en el fet de no tenir aigua o calefacció. Un any després, repetim el mateix exercici. Els visitem i els preguntem com està la situació. I això és el que ens diuen. De fet i fet, no ha canviat res, sincerament, perquè vull dir, no s'ha fet que nosaltres sapiguem cap mena d'adequació de la línia ni cap mena d'actualització. És més, fins i tot la pandèmia ha dificultat la ja complexa comunicació que tenien amb la companyia. Un any després, doncs, continuen igual d'indignats. Ara encara és pitjor. Ara abans almenys podíem parlar amb algú, si teníem un problema i hi havia un tall, podies parlar amb algú, però l'últim tall que vam tenir ara al desembre, ara quan truques només tens un contestador automàtic que et diu que hi ha una avaria i que tornarà la llum d'aquí 90 minuts o d'aquí 2 hores. O sigui, ja no tenim ni accés a parlar amb ningú en persona. Hem après que Endesa passa dels abonats, hem vist que passa de les autoritats locals. Un any després del temporal Glòria, els diferents nuclis de població de Sant Feliu de Pallerols continuen amb aquesta problemàtica de la llum, la qual cosa afecta tant a les seves vides però també als seus negocis. És el cas de la Goretti. A la seva casa rural ha vist durant les darreres festes com alguns clients es van veure afectats pel tall del 28 de desembre, més de mig dia sense llum. Pues, tu imagina't, no? Doncs a sobre la poca feina que tenim, doncs va ser aquell dia vam tenir... Doncs clar, no saps com fer-t'ho, no saps com donar servei. En el cas de l'Oriol, amb una neta que necessita un respirador, sort en tenen del generador que disposen, pagat, això sí, de la seva butxaca. L'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols ha intensificat durant el darrer any les reclamacions de la companyia i, vist que els continuen no fent cas, optaran per unir-se amb altres municipis com les Planes, que ja van patir problemes similars durant la darrera nevada. O sigui, nosaltres hem fet diverses queixes, hem intentat parlar amb aquestes companyies i bueno, no n'hem obtingut els resultats. Estem parlant amb l'Ajuntament veí per... a nivell d'organitzar-nos, a nivell de Vall d'Hostoles i també, si pot ser, amb la comarca, perquè nosaltres pensem que això pels veïns és inadmissible. Un any després, el temporal Glòria ja és història, però els problemes de llum, aquests nuclis de població de Sant Feliu de Pallerols, no. La Sonin Battery més gran del món emmagatzema 247,5 kW a Catalunya i és a les preses, la veuen en imatges. Wibat Energia ha implementat a l'empresa Arico Forest la major instal·lació individual d'aquestes característiques al món fins la data. Els sistemes d'emmagatzematge s'han instal·lat en aquesta empresa de les preses, especialista en serveis forestals com la reforestació, el manteniment sostenible de carreteres i boscos i la producció de biomassa. I han invertit 300.000 euros que esperen recuperar en 7 anys. Arico Forest no vol embrutar-se més les mans de gasoil i per això canvia aquesta mànega per aquesta altra, energia solar, neta, renovable i gratuïta, que a més... compta amb un sistema pioner. Aquí, a la comarca de la Garrotxa, s'ha construït la sala d'emmagatzematge d'energia Sonin Battery, més gran del món. En resum, l'empresa acaba guardant l'energia solar en aquesta sala per aprofitar-la quan més li convingui. Estem entrant en un nou model energètic, que és el model de la flexibilitat de la demanda, que tu puguis adequar-te als factors climatològics de manera més senzilla. I les bateries que hi ha muntades aquí, que són
18 cabinets que veieu aquí amb 250 kWh de magatzematge permeten que Arico Forest tingui més flexibilitat per adaptar-se als modes climatològics que tinguem a la zona. Arico Forest ha fet un pas, doncs, cap a l'autosuficiència energètica i ara en pot utilitzar una quantitat significativament major per abastir les instal·lacions, les oficines i els vehicles elèctrics de l'empresa. A més, el subministrament d'energia solar serà més constant i fiable. La visió de l'empresa és generar la major part de l'energia requerida en harmonia amb la protecció de l'entorn i el clima. Una gran inversió que no els ha tirat enrere. De cara als nous contractes que hi ha de l'administració, tots van en tema d'eficiències energètiques. I nosaltres ja, en aquest moment, doncs, ja tenim 4 vehicles elèctrics i creiem d'uns 25 vehicles que tenim, doncs creiem que en 5-6 anys el 80% d'aquests vehicles seran elèctrics. La instal·lació Obra d'Empordà Solar és plenament visible. S'ha construït un cobert per als vehicles elèctrics aprofitant les mateixes plaques solars, una pèrgola fotovoltaica que compta amb 6 carregadors de liti i absorbeixen a la vegada l'energia a través de totes aquestes plaques que es veuen des del sostre de les naus de l'empresa. Una nova manera d'entendre l'autoabastiment energètic i un pas endavant cap a l'emmagatzematge de l'energia solar. L'àrea d'ocupació dinàmic vol seguir potenciant la col·laboració amb empreses de la comarca per formar i inserir laboralment a joves garrotxins. Des de l'àrea d'ocupació realitzen la tasca de selecció competencial i són les mateixes empreses qui finalment seleccionen el perfil que més els hi encaixa. L'àrea d'ocupació de dinàmic de l'Ajuntament d'Olot està seleccionant joves per incorporar-se a diverses empreses de la comarca. De fet, en els darrers anys i a través de diferents programes per a joves, se n'ha seleccionat a una quarantena que s'han format en diverses àrees com a operaris especialistes i que posteriorment s'han inserit a diferents empreses. En aquesta ocasió és l'empresa Tavil que cerquen novament joves per tal de poder-los formar com a mecànics especialitzats per a muntadors. I és l'àrea d'ocupació que s'ocupa de seleccionar-los. No anem a valorar tant els coneixements tècnics d'aquests nanos que moltes vegades no els tenen prèviament, sinó més aquestes capacitats, aquestes habilitats que els fan ser responsables en el dia a dia. És a dir, des del treball en equip, capacitat d'autocontrol, motivació, interès, capacitat d'aprenentatge, etc etc. L'empresa seleccionarà finalment una desena de joves i, de fet, l'àrea va rebre prop de 70 candidatures. Els candidats que superin la preselecció seran derivats a l'empresa perquè els valorin a través d'una entrevista i sigui aquesta qui decideixi finalment els joves a contractar. Als qui siguin seleccionats, se'ls oferirà un contracte a jornada completa i un programa de formació a càrrec de la mateixa empresa. Hem implementat ja més o menys des del 2013 l'àrea, que funciona molt bé, cada vegada hi ha més empreses que ens coneixen. Vam començar amb empreses grans, com per exemple Mercadona, en el moment que es va implementar aquí a Olot, però la veritat és que cada vegada hi ha més empreses que ho van utilitzant. Com a dada, de les 2.757 persones aturades en aquest darrer mes de desembre a la Garrotxa, 490 són joves. Es tracta d'un 17,77% del total. Ara fem una pausa, però a la tornada al temps dels esports anirem fins a Maià de Montcal a fer la valoració de les edicions de la 2020 de la Montcal Bike i la Montcal Run, adaptades a la pandèmia. I a la contraportada visitarem en primícia l'exposició de l'escultor afincat a la Garrotxa Fèlix Atmetlla, Múltim, una mostra que barreja la realitat i la realitat virtual i que es podrà visitar a partir d'aquest dissabte. Tot plegat en uns minuts. Fins ara. L'efemèride del temporal Glòria tampoc ha passat desapercebuda per l'edició d'aquesta setmana de la comarca d'Olot. El número que es publica avui, la portada és d'una foto de fa un any, una imatge impactant de la pluja. A l'interior s'hi pot llegir una entrevista amb l'observador meteorològic Jordi Zapata, que parla sobre el temporal i ens explica per què llevantades com aquestes poden ser beneficioses. El manifest a favor de la variant per part dels sectors econòmics i socials també ocupa una part important de l'edició, que inclou un reportatge interessant sobre epidèmies i confinaments en la història de la Garrotxa.
També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. Els esportistes de primer nivell poden continuar el seu programa d'entrenaments i, en molts casos, competicions, tot i les restriccions de la pandèmia. Una persona que viu de primera mà tot això és el tècnic del Club Natació Sant Andreu, el garrotxí Jordi Jou. Fa uns dies va passar pel programa de la banqueta d'aquesta casa per analitzar com està vivint la preparació d'una cita tan important com uns Jocs Olímpics. Esportistes de primer nivell enmig d'una pandèmia. Fa uns mesos, el tècnic garrotxí del Club Natació Sant Andreu, Jordi Jou, ens explicava els malabars que van haver de fer durant el primer confinament nedadors de primer nivell que té com són Jessica Vall, Àfrica Zamorano o Joan Lluís Pons. Després de sessions a distància i fora de l'aigua i amb el retorn a les piscines, el seu grup d'esportistes d'elit, format també per Lidón Muñoz, Albert Escrits i Raúl Santiago, n'han sortit reforçats i ja estan entrenant-se al màxim per aconseguir les esperades mínimes olímpiques, de moment només en mans de Vall i Zamorano. Quan portàvem 4 setmanes a casa, poder-los aguantar, poder-los motivar de que continuessin treballant, això va ser el més complicat. I ja et dic, a nivell físic han sortit, jo penso que molt més preparats del que realment estaven abans. No? Ja ho fa anys que treballa en el projecte del Sant Andreu, que l'han portat a ser un dels millors clubs de natació del país i a ell un dels millors entrenadors de l'Estat. Reconeix sentir-s'hi com a casa i a gust. Hem aconseguit 8 anys consecutius guanyar amb noies la Copa d'Espanya. Això diu molt de la salut del club. A nivell esportiu, doncs crec que el club aposta al 100%. I la veritat és que Sant Andreu, dintre del que és Barcelona, és molt semblant al que se sent aquí a Olot, no? És molt poble. Entrenar un grup d'esportistes d'elit, però, no és sempre camí de flors i violes, i és que l'estrès que genera complir objectius tan grans com el d'estar en Jocs Olímpics o estar entre els millors del món acaben sortint car, d'alguna manera, i tot bromejant, tant per esportistes com per entrenadors. Mira com es porta. Una mica de calvície. No, a veure, molt bé, a mi m'agrada molt, és la meva passió. I dintre de, pues, lògicament és complicat perquè el dia a dia d'aquesta gent és molt, molt, molt estressant en el sentit de que treballem més de 8 hores al dia. Ell i tots aquests grans noms de la natació espanyola continuen posant-se a punt per l'Open de primavera del mes de març, una cita clau en la consecució de les mínimes que atorguen el bitllet per Tòquio. 250 són les descàrregues que han tingut els diferents tracks de la Montcal Bike i la Montcal Run que el Club Pedal Maià va habilitar durant els mesos de novembre i desembre. Des del club asseguren estar satisfets de la rebuda que ha tingut aquesta edició, adaptada per culpa de la pandèmia, en el que els participants s'han hagut d'adaptar a les restriccions en tot moment. La gent del Club Pedal Maià no va renunciar a celebrar les edicions corresponents al 2020 de la Montcal Bike i la Montcal Run. Malgrat s'hagi hagut de fer en grups molt reduïts o individualment, i tot seguint les mesures del Procicat, des de l'organització estan contents de la rebuda que ha tingut les edicions presents, que van tenir lloc entre novembre i desembre, tot descarregant-se els tracks de l'aplicació Strava. Les impressions han estat bones, ha vingut bastanta gent, tot i les dificultats que hi havia pel tema dels confinaments. Hem tingut unes 250 descargues, més o menys, del track. Creiem que són bastants, no sabem traduït quin número de gent és exactament, perquè clar, hi han vingut diversos grups de ciclistes o de corredors que només s'havia descarregat un, però anaven diversos, o sigui que comptem que hauran set forces més realment els que han passat per Maià a fer alguna de les marxes. El confinament comarcal ha permès a molts garrotxins realitzar els recorreguts. Qui ho han tingut més difícil han estat els participants de l'Empordà, uns habituals a aquesta prova i que enguany ho han tingut més difícil per ser-hi. Les proves que més èxit han tingut han estat les llargues, tant de bici com de córrer. L'important és que hem sumat un any més, els 23 que ja portem de les bicis i el quart del córrer, i creuar els dits i esperar que la situació millori i l'any que ve puguem fer la cursa que sempre hem fet i que ens hagués agradat fer aquest any també i no hem pogut fer.
També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. El Museu de la Garrotxa ha convertit la Sala Oberta 2 en un escenari de realitat virtual. Es tracta de l'exposició de l'escultor Fèlix Ametlla, que a través de conjunts escultòrics permeten experimentar un món virtual dins l'entorn real de la sala del museu. La mostra es pot visitar gratuïtament a partir d'aquest dissabte i fins al 21 de març. S'imaginen una exposició en realitat virtual? Això és el que ha creat l'escultor Fèlix Ametlla en la seva exposició Múltim. El visitant es trobarà amb unes imatges en blanc i negre, amb diferents formes, planes o cilíndriques. En enfocar-les i mirar-les a través d'una tauleta que el Museu de la Garrotxa tindrà a disposició, o bé a través d'un telèfon mòbil i una aplicació, hi apareixeran uns conjunts escultòrics que permetran, doncs, experimentar un món virtual dins l'entorn real i palpable de la sala del museu. Aquesta exposició que us trobeu vindria a ser tots aquests elements tipogràfics i imatges que, en el fons, són o volen ser una mica la primera idea que desencadena la imatge que hi ha dins o que fa d'enllaç amb la imatge que hi ha dins. Tinc una imatge que de cop em porta físicament o virtualment amb una altra imatge. I això és el que passa amb quan engeguem la tablet. L'exposició representa les relacions invisibles entre el col·lectiu i l'individu, i és que l'autor ens avisa del perill de l'aïllament i de la no comunicació, així com de la multitud submisa incapaç d'articular respostes. Entre d'altres, proposa reflexionar sobre què és real i què no. Som individus que estem absolutament sols, enmig d'una multitud, per això l'exposició se'n diu Múltim, una multitud que en la majoria dels casos, per desgràcia, és una multitud absolutament amorfa, acrítica, incapaç de generar i de donar respostes al seu entorn i al que està passant en la seva realitat que està vivint. La mostra es pot visitar gratuïtament a partir d'aquest dissabte i fins al 21 de març. Acabem aquesta nova edició de les notícies, com sempre, fent una mirada a l'estat del temps i a la previsió meteorològica. Demà divendres tindrem ruixats de forma molt fugaç al matí, però no faltaran les clarianes. Compte amb el vent, doncs, que seguirà bufant amb ganes. El nostre company Lluís Mi Pérez els ampliarà tota aquesta informació a l'espai del temps. Abans, però, fem un repàs d'algunes de les notícies més destacades. Els professionals de la salut asseguren que les dades epidemiològiques són molt preocupants i que si la decisió depengués només d'ells, caldria confinar de nou la població. La solució per frenar això és el confinament? Sí, la solució és posar barrera al contagi. Està responent que sí? Sí, sí, vull dir, evidentment, si tu i jo no estem junts i no d'allò, impossibilitem que el virus es contagi. El director gerent de l'Hospital d'Olot, Josep Maria Pedrosa, ho ha assegurat al programa Pros i Contres, on també ha reconegut que li agradaria que el 100% dels professionals del centre es volguessin vacunar. Fins al moment ho han acceptat un 80%. Sant Feliu de Pallerols i els seus nuclis de població continuen amb problemes de llum un any després del temporal Glòria. Els seus veïns estan indignats per les poques respostes que els dona la companyia elèctrica i l'Ajuntament vol unir esforços amb les Planes d'Hostoles per demanar solucions. Aricó Forest, Wibat i Empordà Solar s'han unit per crear la instal·lació d'emmagatzematge d'energia Sun & Batteries més gran del món a les preses, un pas més cap a l'autoabastiment energètic i la flexibilitat de la demanda en energia solar. El garrotxí Jordi Jou, entrenador del Club Natació Sant Andreu, ja torna a treballar a les piscines amb la mirada posada als Jocs Olímpics d'aquest estiu. El grup d'esportistes que entrena treballa per aconseguir les mínimes pels Jocs Olímpics. Doncs ho deixem aquí. Recordin que poden seguir l'actualitat i l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Ula Televisió. Que passin un bon vespre. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar.
Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pèl·let, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Temps dominat per vent de ponent. Les últimes hores ha arribat a cops de 77 km per hora, per exemple, a Sant Feliu de Pallerols, i també ha format la barra de ponent a tota la transversal. Núvols que es podien veure ahir a la tarda des d'Olot, una imatge que ens envia en Jordi Cuesta. De moment, aquesta tarda ha de seguir bufant el vent de ponent i estones amb força, per sobre dels 80 km per hora a les cotes més altes de la Garrotxa, també a les valls. Aquest vent serà insistent, especialment a prop d'Olot i especialment cap a la vall d'en Bas i la vall d'Hostoles. És un vent de ponent en quant a temperatura molt suau. Per tant, aquesta tarda màximes de 12 a 15 graus. No farà ni gota de fred. Pel que fa al divendres, ens travessa un front molt fugaç, molt ràpid, sobretot durant el matí. Deixarà algunes pluges molt intermitents i, a més, fugaces, de curta durada. Però vaja, demà al matí, demà al migdia, fins i tot, haurà plogut a moltes poblacions. Demà a la tarda encara es reproduirà algun ruixat, sobretot en aquest cas a l'Alta Garrotxa, però entremig de grans clarianes. Per tant, el divendres serà gairebé una jornada de primavera i amb molt de vent. Atenció, perquè un altre cop els cops de vent de ponent o de garbí passaran dels 90 km per hora, especialment a totes les àrees més enlairades de la comarca. Un dia ventat i un dia una miqueta més fresquet que avui. En qualsevol cas, no farà un fred gaire intens. Ens quedarem amb una màxima de 12 graus, per exemple, a Olot, 13 graus a Besalú, també 13 graus a les Planes d'Hostoles, i les temperatures més baixes del dia es donaran demà al vespre, no pas demà al matí. Les mínimes estaran demà a la nit, ja, com diem, al voltant dels 3 graus a Olot, una temperatura de 2 graus a la Vall de Bianya, 4 graus a Santa Pau. Demà al matí, entre els 6 i 8 graus despertarem a gran part de la comarca. A la resta de la demarcació, un divendres que estarà marcat també pel pas d'aquest front, que farà ploure al matí d'una forma intermitent i força ràpida, no pas grans quantitats de pluja, una bona nevada al Pirineu, sobretot durant el matí, i el vent que també seguirà bufant amb força, sobretot a les cotes més altes de la Selva, del Ripollès i d'Osona. La temperatura baixa una miqueta respecte a la d'avui. I l'abans de previsió, que ens segueix marcant força vent de cara a dissabte, un vent molt tossut, per sobre dels 70 km per hora en moltes zones de la comarca, i s'endurà els núvols més actius. En quedaran alguns, sobretot, arrapats a la serralada transversal. De cara a diumenge, un temps també variable. Al matí més tranquil, la tarda d'alguns nuvolots, i la tarda i vespre més aviat de diumenge amb alguna gotellada o algun ruixat. Per tant, un temps que no farà net. Diumenge, com a mínim, sí que farà menys vent i això farà que la nit sigui més freda. La matinada de dissabte a diumenge i diumenge a dilluns seran un altre cop de força gelades. I núvols que deixaven albades molt maques, com aquesta ahir al matí a Olot, una fotografia preciosa que ens envia en Ramon Calvet, i temps de neu, el que hi ha al Pirineu, i encara més nevades que s'esperen les properes hores. Una imatge des de la Cerdanya mirant cap al Puig Pedrós que ens envia en Jordi Rovira. Atenció també a cotes altes del Pirineu amb el vent, al igual que a la nostra comarca. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pèl·let, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...